Diumenge 17 de novembre va ser el darrer dia de Festa Major de Mas Boguera i com és tradició va començar l'homenatge a la gent gran del poble. Així l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va voler retre un reconeixement als majors de 80 anys i els va lliurar un obsequi. L'acte va començar al casal del poble, encapçalat per l'alcalde Alfons García, on es va fer entrega dels dos primers obsequis i tot seguit la comitiva es va desplaçar als domicilis de la resta d'homenatjats. El que fem és reconèixer la gent que té 80 o més anys i que tenen la sort, em sembla que és important, de continuar vivint en el seu poble, continuar vivint entre la seva gent i crec que això és de molt valorat. No? I per tant, jo crec que nosaltres, com a responsables de l'Ajuntament, tots els companys que estan aquí i els que no són tan bé, la veritat és que us agraïm doncs, aquesta ganes de fer Mas Boguera, perquè en definitiva, doncs, amb la vostra presència, amb el vostre treball, amb la vostra cuidada dels nets, dels fills, etcètera, doncs, tot això contribueix a que Mas Boguera continuï viva, perquè com us interessa és que el poble continuï tenint vida, continuï tenint gent. Enguany els homenatjats van ser Enriqueta Bernet, Marcel Marcó, Josep Maria Tomàs, Teresa Boquera i Rosa Bernet. Tot seguit, el grup d'acordionistes de l'Escola de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Catucra, va realitzar una actuació al casal. En acabar va tenir lloc una ballada de sardanes amb la cobla principal de Tarragona, la pista esportiva del poble, i tot seguit aperitiu popular al casal. La tarda de la darrera jornada de Festa Major va continuar amb l'actuació dels batuquets de l'Hospitalet de l'Infant i els caprossos de Vandellòs pels carrers del poble. En acabar, tots van poder gaudir d'una xocolatada popular. A les 7 de la tarda, el monologuista Javi Príncep va oferir el seu espectacle d'humor al casal i en acabar, la colla de diables de Vandellòs van ser els encarregats de posar el punt i final a la Festa Major de Mas Boguera amb un castell de focs de cloenda. Des de l'organització, la valoració general de la festa és molt positiva. Les festes han transcorregut amb molta normalitat, la gent s'ho ha passat molt bé, hi ha hagut també participació, tant de les activitats infantils com esportives, hem tingut petanca, les bitlles, tirada de bitlles, també el mag del divendres, hi ha hagut moltes activitats, una vintena més o menys, i tot això, doncs mira, tot i que està organitzat per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospital de l'Infant, ha comptat amb la col·laboració molt, molt important tant del grup esportiu de Mas Boguera com dels batuquets i els capgrossos de Vandellòs que conformen el grup de foment cultural. A tots ells aprofito per dir-los que moltíssimes gràcies per això. La Festa Major en honor a Santa Sabet 2019 va estar organitzada per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb la col·laboració del Club Esportiu Mas Boguera, els batuquets de l'Hospitalet de l'Infant, la Colla de Diables de Vandellòs i els Caprossos de Vandellòs.